un punt de trobada de veïns i veïnes del barri de Torre Baró a Nou Barris per desenvolupar activitats com aquesta. La nova plaça de l'Eucaliptus és ara un espai obert als carrers d'Escolapi Càncer i Sant Feliu de Codines. Ya hacía mucha falta esto, desde que construyeron los nuevos edificios ha mejorado mucho y la verdad que hacía falta. Esperem que serveixi perquè la gent del barri es trobi aquí y bueno, que el podem gaudir. Así nos conocemos todos, nos has acercado más todavía a los vecinos que no nos conocíamos, ahora nos conocemos todos. Jocs infantils, nou mobiliari i un arbrat que compta amb alguns exemplars d'eucaliptus, en homenatge al nom de la plaça. Empezaban los eucaliptus en la avenida Vallbona y acababan en Escolapio Càncer. Había un merendero de los eucaliptus que veníamos a jugar con nuestros padres. Envoltada de locals i noves promocions d'habitatges de lloguer assequible, l'objectiu és dinamitzar l'activitat comercial al barri de Torre Baró i afavorir la regeneració integral de la part baixa del barri. Representa un punt de trobada també amb tota la dinamització comercial que esperem que hi vagi bé mica en mica. També hi ha els estudiants de la Universitat de Barcelona, professors de recerca, que viuran en l'edifici aquest que hi ha aquí al darrere. I per tant tot això contribuirà a l'objectiu principal, que és regenerar i redinamitzar aquest espai. Les obres van començar el passat mes de setembre amb un pressupost d'1,2 milions d'euros i han inclòs també la urbanització de la sortida del metro de Torre Baró-Vallbona i els accessos de l'Institut Picasso.